Ja fa temps que treballem en temes de prevenció i en el tema del drama que n'hi ha sobre moltes famílies i els menors respecte a l'oci, però sobretot relacionat amb el joc. El món de l'addicció comportamental fa uns anys era mínim i en els últims anys està cobrant una repercussió, i sobretot en els nostres jóvens, que realment ha sigut i és molt preocupant. A través de l'increment del joc online, fonamentalment, com he dit, i han anat aparellats també, afortunadament, a una major consciència i preocupació ciutadana per la ludopatia y las seves consecuencias. El trastorno de juego es un trastorno mental y debe utilizarse metodología científica. Hem començat a tindre més persones cròniques que inclús persones que entren dia a dia o tornen a enganxar. Se genera además un problema sobrevenido de sobreendeudamiento en población vulnerable. El 20% de los jugadores patológicos intentará suicidarse. O sea, las competencias dependen de Consellería de Consumo, pero las consecuencias o el impacto se lo paga Salud Pública. Si una persona admira a alguien, a un famoso, a un jugador de fútbol, pues y ven que publicitan algo, pues la gente va a jugar. El juego seguro no existe. Lúdica, festiva, etcétera. Fíjate qué bonito es jugar al póker. Yo no he visto a ningún jugador patológico reírse mientras juega. Casi 200.000 máquinas tragaperras en España, muchas de ellas en bares, y eso sí que están cerca del ciudadano y de muchos sitios.